La televisió pública valenciana ja es pot veure des de qualsevol lloc amb els dispositius portàtils d'Apple, ni antenes ni cables. A la palma de la mà tens les 24 hores tot el ventall de programació que t'ofereix esta cadena 924, tota la informació local, nacional i internacional amb connexions en directe, anàlisis en profunditat i debats d'actualitat. L'Equador per la seva suposada participació en la revolta policial de la setmana passada. Els agents estan arrestats. L'únic que has de fer és descarregar l'aplicació de manera gratuïta des de la botiga d'Apple. Per trobar-la s'ha d'escriure RTBB al buscador i així, amb només un clic, ja es pot disfrutar dels continguts de 924 a l'iPhone, l'iPad o l'iPod Touch. Ràdio Televisió Valenciana et porta tota la informació i entreteniment seguint el camí marcat per les noves tecnologies.